i a tot el patronat per creure en aquest projecte, per tirar-lo endavant. Sobretot la nostra tasca bé, i això vol dir que si ho fem bé ens comencen a conèixer. Jo només voldria que avui tots tinguéssim presents no només els 70 que heu tingut ara, sinó tots els que heu tingut al llarg d'estos anys, que han estat uns quants. I què hagués passat si la Fundació no hagués estat? Sant Jordi, les olímpics de la Sant Miquel, el que convingui més, totes les activitats que puguen ser de sortides, algunes més de petit índole, com anar possiblement a Petros a fer alguna carta aquí de Tortosa, del diàcono, això són algunes de les atraccions, com fer un sopar de festa, com Susana, i això no t'ho esperaves, perquè clar, alguna sorpresa d'allà i també li he fet traure el llistet a Mercè, perquè tot i que volem fer un agraïment extensiu per a tot el personal i tot el professional, la que s'ha currat moltíssim de la inauguració ha sigut Mercè. Per tant, esta és la Come like the perfect friend, but all good things have to end. Something strange happened, and you start to change day by day, day by